Mira, la meva tasca de presentació d'un llibre, aquest llibre doncs físicament té aquest format, no? És un llibre dins una sèrie que es diu Clàssics del Federalisme. Va sortir com a volum 11è d'aquesta col·lecció, que doncs publica textos clàssics, no? El Federalista, traducció al català, hi ha el Madison del Hamilton, hi ha doncs en Proudhon, òbviament, també hi ha autors catalans, hi ha Pi i Margall, hi ha l'Ai Mirall, d'aquest llibre de l'Ai Mirall se n'ha encarregat el Josep Pic, no? So, hi ha una relació molt clara aquí. Aquesta sèrie també, a més, inclou un llibre de textos del federalista Hugo Preuss, també traduït per la Pilar Astarric. Quasi em sento en família aquí, no? Amb aquesta presentació de clàssics de federalisme i d'aquest volum. Òbviament ara doncs, potser ja no serà tan fàcil de publicar aquestes coses, perquè l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, que s'encarrega d'aquesta tasca, doncs ara, com sabeu, també cau sota l'article 155. Per tant, doncs, publicacions digitals, que també existeixen en digital, podeu esperar, però de moment llibres no. Doncs, bé, com deia abans la traductora, aquí és un llibre de textos, no? Per tant, jo només m'he encarregat de l'estudi introductori, qui s'ha encarregat de traduir els textos de l'alemany al català és la Pilar Astarric-Arce, anteriorment, no?, professora del nostre departament de traducció, que també doncs, és traductora d'autors alemanys, bé, de traduccions literàries, no?, de Günter Grass, de Walter Benjamin, del Hesse, de Bertolt Brecht, o sigui, tot, no, òbviament no puc enamorar tots, però bé, tot un luxe, no?, de tenir una traductora amb aquesta experiència per la traducció d'aquests textos dels austromarxistes Otto Bauer i Karl Renner, i també, com deia abans, no?, d'un altre volum de Hugo Preuss, per tant, ja també familiar amb la terminologia jurídico-política que aquesta traducció empra. Però com que la Pilar és aquí, doncs després, si li voleu fer preguntes, ella m'ha dit que potser farà un comentari, si hi ha algú a preguntar sobre aquesta tasca de traducció. Bé, jo m'ocupo una mica, doncs, de qüestions del contingut, òbviament, doncs, per què austromarxisme avui és la primera pregunta, no? Òbviament podríem preguntar a l'Institut, no?, per què encarrega el senyor Nagel la traducció de textos, selecció i organitzar la traducció de textos d'aquests dos austromarxistes, no? Hi ha molta gent que diu, mira, els austromarxistes, la seva posició sobre la nació, ells mateixos després l'abandonen, perquè n'hem de parlar avui. Les seves idees sobre la nació mai no s'han realitzat en concreció, doncs per què parlar-ne tant, no? I, òbviament, jo només puc donar la meva resposta, no la de l'Institut que me l'ha encarregat, però la meva resposta és, òbviament, és que hi ha aquí un interès conceptual que va molt més enllà de possibles experiències empíriques que ens podríem, òbviament, i potser després ho farem, preguntar per què aquests conceptes no s'han posat a la pràctica i allà on s'han posat a la pràctica, almenys parcialment, que els hi ha passat i per què potser doncs han fracassat o perquè potser també tenen dèficits conceptuals o doncs, filosòfics, fins i tot. No? Austromarxistes, doncs, òbviament, també han estat sempre criticats tant pels altres marxistes com també pels corrents dominants de teoria política liberal. No? Doncs, si resumeixo els seus conceptes sobre la nació, doncs, mira, aquí a Rena mateix ho diu en francès, però em sembla que s'entén perfectament, no? La idea que hi ha darrere
No? Jo això també explicaré ja en part, no? Perquè hi ha gent que no la troba útil, aquests conceptes, aquestes idees. No? També ens podem preguntar per què els austromarxistes escrivien sobre el tema de la nació allà a finals del segle XIX i al començament del segle XX. Per què ho feien? Perquè aquests són els anys, no, que tracto jo. Jo ja sé que d'austromarxisme també podem entendre una altra cosa, que seria el que passa als anys 20 i 30 del segle XX, no, com una idea marxista que doncs es situa entre la Internacional Socialista i la Internacional Comunista. No? La idea, irònicament, se'n deia llavors la Internacional 2.5. No? Aquesta idea de buscar una via que potser reunifiqués el moviment obrer. No? D'això aquí no en parlo. Eh? Jo aquí doncs, parlo sobre conceptes escrits que van fer sobre nació i federalisme i que perteneixen a finals del segle XIX i sobretot al començament del segle XX, que és quan desenvolupen aquests conceptes. I darrere, òbviament, la realitat històrica que hi ha darrere, suposo que la majoria aquí són historiadors, no? És òbviament la situació de la Cacània de llavors, no? La doble monarquia, königlich i kaiserlich. Cacània és Robert Musil, no? Un autor que, doncs, que va fer aquest acrònim. Bueno, és un nom irònic basat en l'acrònim per imperial i real amb alemany, kaiserlich i königlich, K-I-K. No? Doncs la Cacània, aquest estrany imperi supranacional, que doncs, llavors estava discutint la seva reconfiguració, o bé amb una federació d'estats de la corona, nosaltres en alemany tenim aquestes paraules tan boniques i tan llargues, tan fàcils de traduir, òbviament, con l'endoföderalismus, federació dels estats de la corona, o bé una federació a base de nacionalitats, un estat federal a base de nacionalitats, el Nationalität en Bundesstaat, que defensaven els austromarxistes. No? Òbviament, no només hi havia darrere dels seus escrits els problemes del país en què vivien, també hi havia darrere els problemes que el seu partit, el Partit Socialdemòcrata, era el seu nom, el partit, podem dir, socialista austríac de llavors. Un partit que ja només actuava a la meitat cisleitana, o sigui austríaca, no hongaresa, de la doble monarquia, i que doncs, de fet en aquests anys ja estava dividit en 6 partits i doncs un d'aquests, 1911, se'n sortia, el partit txec, no? Per tant que patia també en el seu sí els problemes nacionals, diguem-ne. No? I al mateix temps, doncs, amb el sufragi universal, doncs, tenia grans èxits electorals, no? Quan 1907 a la meitat austríaca de la doble monarquia es va introduir el sufragi universal masculí, doncs, llavors, doncs, feia un salt de 14 a 87 escons i des de llavors doncs, era una alternativa real de poder anar al Parlament, una primera cambra, no? Per tant, això, tot el que escrivien, com veurem, també té aquest rerefons, no? De mantenir d'alguna manera, però de nova manera, la unitat de la doble monarquia i al mateix temps els problemes de mantenir el seu partit també federalitzant-ho. No? Bé, això és el rerefons que suposo que ens pot ajudar una mica a entendre doncs, els textos d'aquests autors. No? De vegades també és útil de veure d'on venien aquests autors. No? Per una banda tenim Karl Renner, que va viure més temps, de fet, molt de temps per l'època, que venia d'una família molt pobra, de vinyaters, de fet, de la zona de Moràvia, binacional, txec-alemany,
I que, doncs, podem dir contraexpectativa, no? Va manejar entrar a la universitat i finalment fins i tot doctorar-se i va ser emprat, tenia la vida d'alguna manera solucionada quan el van fer funcionari de la primera cambra del Parlament per cuidar de la biblioteca. Per això havia de publicar els escrits amb un pseudònim, perquè no, com a funcionari no podia publicar pamflets polítics i escrits així, amb el seu nom de debò. No? Per tant, una figura que, des d'orígens molt i molt humils, va arribar a ser doctor en dret, diputat a la primera cambra del Parlament austríac, també diputat del Parlament d'un dels lenda de la corona, i que va ser, a més, durant, pel partit, és molt important que era de l'ala que liderava, bueno, cooperatista, podem dir, no? A Àustria, aquest moviment doncs, més gran que en altres països, i sempre dins del partit, doncs, això li donava el background polític, això li donava força dins del partit. No? I coses que ens, potser ens importen aquí més, no? Defensor de la continuïtat de la monarquia del Danubi i amb això sí que coincidia amb l'altre autor que dels escrits del qual n'hem reunit aquí, o sigui, amb Otto Bauer, però des de a partir de la revolució russa, doncs, ell clarament es decantava cap a l'ala més moderada del seu partit. Per tant, doncs, clarament antirevolució russa. Va ser el primer canciller de la República Austríaca petita, no? De després de la Primera Guerra Mundial, quan la doble monarquia s'havia ja trossejat, i en aquest moment doncs, defensava, i a partir d'aquest moment, defensava doncs, l'adhesió d'aquesta Alemanya petita, d'aquesta Àustria petita a la República de Weimar. No? Per tant, doncs, en nom del dret a l'autodeterminació del poble alemany. Als anys 20-34, aquesta època és ja no la tractem aquí, només per dir com que passava amb ell després, per contrastar-lo amb Otto Bauer particularment, que el Renner, com a líder de l'ala moderada del partit que volia, quan amenaçava la dictadura, la de Dollfuss, no, dels anys 30 a Àustria, que ell volia doncs, és una aliança amb els cristianos socials per anar contra coses pitjors, diguem-ne. Tanmateix, a partir del 34 tenim la dictadura dollfussiana a Àustria, no? I ell quedava reclus a domicili, ja sense funcions polítiques, el 38, quan, com sabeu, va intervenir a Alemanya i l'exèrcit alemany va invadir Àustria i doncs, es va produir l'annexió desitjada, Renner la va defensar. No? La seva última època, després de la Segona Guerra Mundial, és quan el 45, ja sabeu, Àustria com Alemanya va quedar dividida en zones pels aliats vencedors i doncs, per tenir un nou govern austríac, encara que depengués dels aliats, no? Renner es va utilitzar, Stalin buscava algú que doncs, representés d'una manera la ràpida possible el poble austríac per avançar-se als aliats occidentals amb aquesta estratègia i doncs, ben llestament doncs, Renner va deixar utilitzar per Stalin per muntar un govern, convocar eleccions, que Stalin òbviament pensava que havien de guanyar els socialistes, però no amb prou majoria per no necessitar els comunistes. D'aquesta manera, com passa en altres països en aquesta època, els comunistes podien finalment fer-se amb el poder i doncs, no van guanyar els cristianodemòcrates. Per tant, podem dir que Renner astutament havia d'alguna manera fent ús de la necessitat staliniana per portar Àustria cap a un govern cap a una, amb un govern multipartidista i va acabar sent primer ministre
no, president, ja no primer ministre, president de la Segona República Austríaca petita. Bé, el destí de l'altre autor aquí va ser tot un altre, no? D'espai de vida molt més curt, no? Otto Bauer va venir socialment de l'elit burgesa, va ser fill d'un fabricant textil jueu bastant benestant, per tant, entrar a la universitat no li va costar, també es va doctorar en dret, però amb molts interessos també històrics, filosòfics, sociològics, i doncs la seva base en el partit va ser els estudiants, els intel·lectuals socialistes, ell va ser propagandista, va escriure, diuen que va escriure més de 4.000 articles als diaris socialistes, per tant, tota una figura de la propaganda del partit. I bé, doncs la Primera Guerra Mundial era prou jove encara per servir a la mili, però de seguida els russos el van fer presoner en una de les primeres batalles de la guerra i va viure allà fins al 17 quan per un intercanvi i com que semblava que era inútil pel servei militar doncs, van tornar a Àustria. Des de la Revolució Russa ell representa l'esquerra del partit, sense esdevenir comunista, com va passar molts socialistes a l'època. Va ser ministre d'Exteriors, primer ministre d'Exteriors de la Nova República, i ja llavors, doncs, clandestinament, i encara en consonància amb Renan, no? En aquest aspecte va preparar l'adhesió austríaca a la República de Weimar, i quan els aliats en el Tractat de Versalles doncs, van prohibir a la República de Weimar de realitzar aquest moviment que estava previst a la Constitució Weimariana, doncs llavors doncs es quedava molt desenganyat i va dimitir. I durant els anys 20-30, ell sempre a l'oposició dins del mateix partit, però a l'oposició de Renan. No? Renan, aliem-nos amb els cristians socials per evitar una dictadura autoritària pitjor, i Bauer, no, hem de fer la revolució, no podem realitzar aquests acords, i doncs intentant aquesta internacional dos i mitja a la qual ja he fet al·lusió. No? El 34 amb la dictadura austria s'havia d'exiliar, primer a la República Txecoslovaca, després va anar a París on va morir el 38, precisament a l'any de l'annexió austríaca a l'imperi alemany hitlerià. Bé, això una mica el background, no? Tant històric com ara persones. Parlem una mica dels textos que ens hem decidit traduir. No? Primer és un text que es diu Estat i Nació, de Karl Renan, 1899. Aquest l'havíem escollit perquè és el clàssic text sobre el principi de l'autonomia personal, on l'objectiu és transformar les lluites polítiques en jurídiques i el mitjà per assolir-lo és d'organitzar la plurinacionalitat amb analogia en com s'organitza la convivència religiosa, almenys a Àustria, fins avui, que és amb corporacions religioses. No? De dret públic, però separades de l'Estat, on cada individu declara la seva adhesió, per tant, escull per ell mateix la nacionalitat. Evidentment, algú que també podria canviar. Per exemple, els nous adhesions també venen, òbviament, dels pares que donen l'alta als seus nens, però els nens després, quan ja no siguin nens, doncs, també podrien canviar d'aquesta manera de grup nacional, de la mateixa manera com poden, tot i que pocs ho fan, canviar la seva religió. No? La base de la militància era una manera, la declaració individual. No? I la nació, llavors, per ell no es defineix amb una base territorial, sinó, en primer lloc, cultural. No?
és organitzada cooperativament, que això que vol dir que es capacitara, segons la seva idea, de cobrar impostos per finançar la seva vida cultural pròpia. També altres coses, la defensa jurídica dels seus membres davant dels tribunals, coses d'aquestes, doncs tota l'Àustria llavors estaria organitzada per una banda amb administracions territorials, punto, i per altra banda amb corporacions nacionalculturals que tenien també consideració d'estat membre i doncs uns consells nacionals elegits que lideressin. Aquest text, com a text clàssic, em feia molta il·lusió de traduir per primera vegada al català i la Pilar després ho va fer. Em va desil·lusionar una mica que just quan l'estàvem traduint va sortir la primera traducció al castellà d'aquest mateix text, que òbviament tampoc no millorava les perspectives de venda, ja per si no tan grans, d'un llibre així en català, perquè com tothom sap, quan surt primer la cosa en castellà, després ja no la vens en català, no? Al revés, doncs és una altra cosa, potser. Per tant, doncs, d'aquest text també tenim ara una traducció al castellà, realitzat per José Borja i amb l'estudi de Xavier Assós, un jurista molt conegut, constitucionalista. No? Per tant, ja podeu, en quant a aquest text, escollir. Òbviament, totes les dues traduccions són bones. La nostra és un pèl potser millor, però això per vosaltres. No? Però totes les dues són bones, ho he d'admetre. Doncs aquest era el primer text doncs, pel qual ens hem decidit i després quan ens vam adonar poc abans que es va publicar el llibre en castellà sobre Elena que inclou la traducció d'aquest text, doncs nosaltres vam dir, mira, mantenim això, canviem això, però doncs, ens vam decidir mantenir-lo a causa de la importància d'aquest text clàssic. Vam decidir llavors, com a segon text, per un text sobre el dret de les nacions austríaques, el dret de l'autodeterminació de les nacions, amb l'aplicació particular a Àustria, també de Rena, de l'any 1918, per tant, ja a final de la Guerra Mundial. En aquest text, doncs, el llibre en castellà doncs, també té alguns capítols, però no els nostres, amb una mica de solapament, per tant, ahir encara som no només bons, sinó també originals doncs, en la qüestió d'aquest text. No? Aquest text ens mostra Rena més territorial. Penseu que el llibre doncs, no va només de textos sobre la nació, sinó també sobre federació. Hi ha potser textos que reuneixen els dos temes, i aquí ens veurem un Rena tan territorial que per la investigació fins ara, doncs, que s'havia fixat bàsicament amb l'organització nacional austríaca, doncs, hem recuperat una mica aquesta vessant seva. No? Perquè doncs, amb el seu disseny també el territori és molt important, 90% de les comarques que formarien base de l'Àustria del seu temps, doncs, allà la separació d'administracions nacionals de les territorials ja no seria necessari perquè serien mononacionals. No? Per tant, doncs, molt important. Així de conèixer aquesta vessant, també l'organitzarem al centre on trobem totes les administracions tant territorials com les nacionals culturals representades al govern del centre, però com doncs, diu Rena, llavors quina llengua s'hi parla, doncs serà l'Alemanya l'única que coneixen tots aquí al centre. No? La vessant d'organitzar el centre consociacionalment, ens interessava aquí recuperar, perquè de fet era un aspecte menys preuat
a les investigacions, i encara ho és, diria jo. Bé, pels dos textos de Bauer, aquí teníem el text clàssic sobre la qüestió de les nacionalitats i la democràcia social, decantant-nos per la segona edició, també per una nova introducció interessant del mateix autor. Només podríem fer una traducció parcial, tota l'obra són 600 pàgines, no ens hauríem pagat tota la traducció ni la publicació del llibre. Si voleu una traducció al castellà, només hi ha una antiga mexicana, si la voleu consultar. Òbviament, en català hi havia un llibret molt petit amb quotes d'Otto Bauer dels anys 70, cosa que no m'estanya. Per la importància del PSUC, etc., que va fer algunes, es van traduir algunes cites, però res més en català. Una novetat. N'hi ha en rus, n'hi ha una en anglès, n'hi ha una en francès, però aquí és un text molt clàssic sobre la definició de la nació, sobretot els capítols que hem escollit nosaltres, amb una visió que va més enllà d'Àustria, que pretén ser una anàlisi històrica sociològica basat en el marxisme del fet nacional, de la nació, però que arriba a resultats bastant interessants perquè ni coincideixen amb visions herderianes, hi ha un caràcter nacional que produeix tota la resta, o de visions marxistes, basats només en fets econòmics, per exemple. No? I Otto Bauer arriba a la conclusió que la nació és producte de la història i que el caràcter nacional existeix, però com a resultat, no com a base de la nació. No és el seu origen, és el resultat del procés històric un procés històric, per tant, obert, que va en determinades fases, en podríem discutir més si us interessa després, sobre aquesta definició. Suposa també amb les visions tradicionals marxistes, que de fet són les hegelianes, que hi ha nacions amb història i nacions sense història. No? El filòsof alemany Hegel va veure les nacions de l'Estat com possibles encarnacions de l'esperit fins i tot mundial, però les nacions que mai no havien tingut estat eren sense història i potser estaven desapareixien tan ràpidament com seria possible, i Marx i particularment Engels van copiar aquesta fórmula, no? Que hi ha les nacions que tenen el seu sentit en l'època del capitalisme, després desapareixeran quan hi ha socialisme, però de moment tenen una funció a la història, però hi ha altres que per naturalesa, i estic citant Engels, són contrarrevolucionàries i que s'haurien d'arribar a les escombraries a la història tan ràpidament com sigui possible. I si no se'n dedica al capitalisme, als socialistes ens hi dedicarem. Quasi una cita literal. Doncs Bauer s'hi oposa, diu que aquestes nacions sense estat, que també tenen història, encara que no han tingut estat, és una altra cosa, i que possiblement es despertaran, i en aquestes nacions la lluita obrera seria eo ipso, una lluita contra un domini forà, per tant, amb característiques nacionals ja d'antuvi existents. No? Una tercera idea que vull ressaltar aquí, la revolució socialista per Bauer no acabaria amb les nacions existents, ni les amalgama amb una societat mundial o alguna cosa així, tal com diu el manifest comunista de Marx i Engels, sinó el que faria la revolució és socialitzar les nacions, fer que les nacions puguin ser elles mateixes,
la plena realització de la nació seria doncs producte del socialisme i el socialisme no acabaria amb les nacions, perquè seria així, perquè la nació entesa com una comunitat cultural només ho serà plenament quan totes les capes socials hi participen, i amb la revolució social doncs aquesta, la nació amb tota la seva cultura també s'obriria a tota la societat, i doncs seria el seu, la seva propietat, la de tots, no? Hi hauria nacions doncs en el socialisme, que no hi hauria serien conflictes nacionals. Bé, doncs això, per aquestes discussions clàssiques ens vam decidir a escollir aquest text, el segon text de Bauer, també de 1918, no? Com veus, sempre tenim un text clàssic de començament del segle XX o acabament del XIX fins i tot, i un del 1918. De fet, el petit text de Bauer que aquí doncs la Pilar va traduir com a primera, aquesta és una primerenca, no hi ha ni una traducció ni al castellà d'aquest text, doncs és una ressenya de l'obra de Rena, que també tenim parcialment en aquest llibre, i inclou una nova posició bauriana, és el seu canvi, no?, de la federació austríaca com una federació de nacions culturals cap a la idea més clàssica de la federació austríaca d'estats-nació territorials. Amb la qual cosa potser la cosa doncs comença a perdre ingrés per nosaltres, que estem buscant precisament allà on hi ha conceptes més individuals en l'obra dels austromarxistes. Bé, doncs aquí he explicat una mica doncs els perquès, els continguts, rerefons històric, rerefons bibliogràfic dels autors. Si voleu, podem parlar de les qüestions que són més de discussió, no? Aquestes concepcions mai no s'han realitzat, s'han realitzat parcialment perquè han fracassat allà on s'ha intentat, o actualment hi ha algun país, algun moment on podem observar doncs plantejaments o realitzacions de la idea austromarxista sobre la nació. També podríem parlar d'influències sobre teories del nacionalisme o sobre les discussions entre marxistes sobre aquest concepte, o amb els liberals de diferents corrents. Tot això ho tinc d'alguna manera preparat, però òbviament potser no podem fer tot i potser ara hem de fer una pausa, dedicar-nos a qüestions, no?, sobre el llibre mateix, els textos mateixos, els seus autors, eventualment preguntes a la Pilar per la traducció. No sé si hi ha aquí gent del departament de traducció també, no? Potser de moment obro una mica aquí a tots vosaltres per veure una mica quins són els vostres interès i discutir també la traducció. Això ha estat tot ell, era el plural de modèstia. Doncs gràcies. Que cada vegada que ha dit hem fet o hem escollit aquest text, això era plural de modèstia totalment, perquè jo només vaig rebre els textos, em vaig espantar perquè n'hi havia una pila, perquè era una lletra minúscula, una impressió molt petita, d'una legibilitat infernal, perquè clar, sempre era un partit que estava a l'oposició, en alguns casos legal i en altres il·legal, i sobretot els de 1918, era en una època en què Àustria estava en una situació
dificilíssima econòmica i el paper anava molt escàs i per tant allò era miniatura. I la vista no és el que tingui jo més bé. Bueno, però va ser molt interessant. Ara bé, cal dir que jo no tinc res a veure amb les qüestions de política o jurídica i que ja em vaig trobar en això perquè abans m'havien embolicat per fer el llibre de Hugo Preuss. I en aquell ho vaig fer perquè m'acompanyava un revisor de l'institut, que era el doctor Miguel Ángel Cabellos, de la Universitat de Girona. I anava revisant tros per tros. Però aquí els nyaps van quedar tots junts perquè el senyor Nagel se'ls mirés. I afortunadament se'ls va mirar i alguna cosa, sobretot, va donar molta feina a la toponímia. Perquè, clar, en el regne, l'imperi de Königlich, un Kaiserlich, Kakanien, doncs cada població tenia el seu nom en llengua nativa, en la llengua autòctona i en la llengua comuna, la koiné obligatòria alemanya i fins i tot diversos. Per exemple, la ciutat de Lemberg és Lviv o Lvov, segons si és ucraïnès o és polonès. Aquesta és la, perquè era important. Però vaig estar a punt de ficar la pota fins al coll en un congrés dels socialdemòcrates que Bauer anomena i que va tenir lloc a una ciutat que es diu Kremsier, que jo no sabia ni que existia, una minúscula ciutat txeca, sembla, i jo coneixia Krems com a turista per Àustria. I pensava que era el derivat local Kremsier. I vaig estar a punt de fer un quid pro quo fantàstic. Ara bé, és molt interessant i em va salvar la pràctica de fer un glossari perquè sense el glossari em perdia amb les denominacions aquestes jurídico-històriques i em va salvar també que m'havia dedicat a la història d'Àustria del segle, principis de segle, de segle XIX, i des finals del XIX i principis del XX per a la tesi doctoral sobre un escriptor de Brody, el Josef Roth, i això, però la veritat és que estava aquí com fora del meu territori i per tant agraeixo molt la paciència del doctor Nagel, que se'l va passar tot, se'l va llegir tot i va corregir els nyaps. I moltes gràcies. Gràcies a tu, perquè això, Rena, bàsicament, no? Era sobretot un jurista i podria endinsar-se terriblement, si em permeten els juristes aquí present, en terminologia jurídica austríaca de l'època, que a més de ser una mica antiga, també resulta ser bastant diferent de l'Alemanya estàndard. Per tant, doncs, ja era tota una feina i sort que la vila estava ja familiar amb el país, almenys amb Àustria, amb la seva història. No? Amb Bauer, que té més nocions de sociòleg, més de filòsof també, no? I les dificultats ja eren diferents, potser una mica menors, perquè no eren potser tant vinculats a l'època, no? Com en el cas de Rena, almenys ho interpreto jo aquí. Més intervencions sobre els autors, els textos, rerefons històric? Sí. Es limiten a la part austríaca, és a dir, a la Cisleitània, o també a la part hongaresa, que diguem-ne era tan o més complicada des d'aquest punt de vista. O més senzilla. Bueno, complicada, no? Com s'ha vist després el desmembrament de...
desintegració de la Hongria històrica. Explico perquè dic per una banda més complicada i tan clara oi, per l'altra potser més senzilla. De fet, parlen molt poc de la part hongaresa o magyara, els dos. Cap dels dos s'hi fica, perquè el partit ja estava reduït a la part cisleitana, a la part austríaca de la doble monarquia. I de l'altra part es parlava ben poc, aquest motiu no, de salvar la unitat del partit, ja només es referia a Cisleitània. I l'altre repte d'organitzar Àustria com una federació de nacionalitats, que deien ells, una nacionalitat en Bundestag, també era, ho enteníem, en primer lloc, un repte per la part cisleitana. Entre altres coses, perquè el que s'estava fent de l'altra part, a l'altra banda, era majorització, sense autonomia interior. I allà hi havia com un estat central que només per l'acord del 1867 havia de respectar determinats aspectes de l'autonomia croata, però i llavors això no tenia els límits que tenia la banda austríaca. Els hongaresos també estaven més a prop de la majoria, quasi feien 50% de la població de la seva meitat, diguem-ne. Mentre que els alemanys austríacs, a l'altra banda, no feien poc més que dos terços, un terç, poc més d'un terç, un 35 o alguna cosa així, per cent de la població. Però a la banda cisleitana, a la banda, diguem-ne, Alemanya, doncs el que hi havia eren Kronländer, que són països de la corona, diferents corones, estil antic, no?, que s'havien unit, i doncs el rei tenia drets també diferenciats en aquests territoris. Aquests territoris existien i tenien parlaments propis i tenien doncs, competències. I hi havia fins i tot una idea en aquesta banda que va organitzar a Àustria com un federalisme entre aquests territoris tradicionals. I doncs Pau i Irene suposen aquesta idea. No, la base de la federació, per una banda haurien de ser les comarques territorials, per altra banda han de ser les nacions. No? Per tant, hem de rebutjar l'organització austríaca amb els länder tradicionals. Per què? Perquè eren, possibilitaven, diguem-ne, el domini de les elites tradicionals allà, perquè anaven les seves fronteres anaven a través de les, dels territoris on diferents nacionalitats predominaven. Per tant, doncs, per les dues bandes eren inútils per ells. No? Però la banda austríaca doncs, tenia aquesta tradició, d'alguna manera, d'autonomies del temps primordial, si voleu, però hi era. No? Mentre que la banda hongaresa ja era estat central, centralitzat, a més amb una possibilitat dels hongaresos de majoritzar prou gent per ser la majoria dominant i que és el que intentaven. No? I doncs... I van fracassar, però també amb la pèrdua militar en la segona, de l'imperi, amb la Primera Guerra Mundial. Bé, per tant, per una banda és difícil, per l'altra és fàcil. Ja. Sí, volia preguntar sobre la nació com a producte de la història de Bauer en comparació amb altres autors com Renan, per exemple. Sí, i aquesta idea no, és molt interessant, no? Que la nació no és una cosa eterna, perenne, tal com determinats idealistes alemanys la presentaven, amb això estan d'acord, amb altres marxistes, clarament, però, per altra banda, doncs, li donen un valor, els austromarxistes li donen un valor a la nació, fins i tot per l'època del socialisme, quan totes les tensions mundials doncs, estarien acabats. No? Fins i tot llavors encara existirien. No s'haurien amalgamat amb una literatura universal, com deia Marx en el Manifest Comunista, Marx i Engels en el Manifest Comunista del 1848. No? Continuarien existents. No? Ni és una
una comunidad divina o natural, herderiana o de Guy Fichte, pero tampoco no es un producto de un proceso de lluita de clases que quan, si hagués vençut la classe correcta, doncs, ja no existirien, no tenien cap interès, fins i tot doncs, el socialisme contribuïa a acabar amb ells, no? Amb elles. Doncs això, no? Això és interessant, és una anàlisi de la història, no? Que parteix doncs, de comunitats de descendència comuna, però no li dona un valor, diguem-ne, essencial. La formació de la nació, doncs, mai completa, sempre en procés, doncs, la feria la història amb una intensificació de les comunicacions, dels transportes, tot això, també de l'economia, que, doncs, portaria una comunitat de descendència inicial eventualment amb una comunitat de comunicació no només lingüística sinó també pels transportes, per l'intercanvi de béns, etc. Que li ferien amb un pas més enllà doncs, sentir com una comunitat amb un destí comú a la història. Això de comunitat de destí a Espanya sempre sona fatal, perquè aquí, doncs, quan es pensa en això, es pensa en la comunitat com una essència, no? Però amb Bauer no és així, és una cosa formada per la història. Tampoc no diu que en aquesta comunitat de destí participés tothom. Al contrari, diu que això, aquesta comunitat de destí amb la seva cultura, comunitat de cultura, al principi només li senten membres les èlites. Primer l'aristocràcia, després amb el capitalisme s'amplia cap a la burgesia i ara en la situació en què es troba doncs, es troben nacions diferents en aquest aspecte. Alguns on hi ha una part més gran, incloent la burgesia, doncs, formés part de la comunitat, mentre que amb altres això ja no, encara no existia, que ni hi havia burgesia amb les dites nacions sense història. No? Però amb el temps també aquestes nacions podrien despertar i podrien doncs, agafar cada vegada més capes socials en aquest procés. Si això passava o no és cosa de la història, és també de les relacions, en primer lloc, de les relacions de producció amb els seus sistemes de transport, comunicació, etc. Quan tothom fos membre de la nació, això només seria possible a partir de la revolució socialista, que faria que els que abans eren els relegats, diguem-ne, de la comunitat cultural, també s'hi integressin, es poguessin integrar amb un sistema d'educació que agafés tothom, amb un interès doncs, pels teatres, la cultura, la història d'aquesta nació. Per tant, convertirien els vassalls, ell diu Hintersassen, que és una altra paraula d'aquestes difícils de traduir, de la nació en plens membres de la nació. No? Per tant, doncs, és molt important de veure, crec jo, el concepte de la nació de Bauer com un concepte de la nació com a producte de la història. De fet, fa ús de paraules com això, la nació és la història congelada dins de nosaltres, gefroren, erstarrt, geronnen, com la llet, no? Quan cristal·litza llet, no? I això és el que és la nació amb nosaltres, amb diferent grau i amb diferents possibilitats d'accés, no com una essència que preexistent amb el seu caràcter nacional ja donat per Déu o per la llengua, per exemple, amb Herder, no? Sinó precisament el caràcter nacional que no, ell no nega, però seria el producte del procés històric, no? Per tant, Volksgeist, terminologia hederiana, no com a origen de la nació, sinó com un resultat d'un procés històric
per crear nacions. Òbviament aquí hi ha, si em permets això, clares tensions amb altres marxistes. Això és anglès, això, però bé, això és Renner. Doncs la idea era democràcia social és el seu partit, socialisme podríem dir, que posa les nacions com els portadors del nou ordre mundial, no com un fet a desaparèixer amb la revolució social, com deien altres marxistes. Per tant, ni és destructible ni mereix ser destruïda. Això és la posició, totalment oposada a la hegeliana, engelsiana, que hi ha nacions que per se haurien de desaparèixer per no haver tingut mai història i per ser necessària en contra de revolucionàries, ni tampoc la visió bona de les nacions amb estat que marxistes podien utilitzar per fer la revolució dins d'una nació i després abolir-la, ni en aquest sentit, en cap dels dos sentits. Per ell, per anar aquí, la socialdemocràcia, el seu partit, no és no nacional, no és antinacional, fins i tot és unes pedres rectangulars del futur ordre mundial socialista. Aquí la definició de Bauer, que diuen que la nació només arriba a ser definida completament amb la societat socialista quan tothom pot beneficiar de l'educació nacional i del patrimoni cultural de la nació i caràcter de la qual és format per decidir la nació que determina llavors que són els éssers culturals. Si contrastes això amb les dues altres visions marxistes que sobre la nació podríem trobar, per una banda l'economicista, diguem-ne, de Rosa Luxemburg, i per altra banda la política estratègica de Lenin, llavors tens molt clar les diferències. Luxemburg continua amb la posició, diguem-ne, economicista. Té en comú amb els austromarxistes que vol mantenir el mercat gran d'Àustria-Hongria, de la mateixa manera Luxemburg, que era polonesa d'origen, volia mantenir Polònia dins de l'imperi tsarista. Pel mercat gran, idea marxista, que això significa progrés. Amb això estaven d'acord la Luxemburg i els austromarxistes. On clarament estan desacords és amb això, que per Luxemburg, continuant amb Marx i Engels i Hegel, si vols, aquesta diferenciació que hi ha a les nacions amb història i les nacions sense, i els uns haurien de desaparèixer dins del capitalisme, si pot ser, i si no, dins del socialisme, doncs amb això sí que hi combrega. Per l'altra banda, la leninista, leninista és la que accepta el dret a autodeterminació de les nacions, però, com diu aquí Lenin, no el garanteix a ningú, a cap nació, perquè és el moviment obrer, i en concret, òbviament, en Lenin, el partit, com a líder d'aquest procés, que ha de determinar si ajudar a l'exercici del dret d'autodeterminació amb una nació concreta o no. Però si li interessa, doncs, dret d'autodeterminació, en principi fins a la independència, almenys abans de la Revolució Russa, després ja és una altra cosa amb Lenin, perquè llavors ja està a favor de la federació, però de les nacionalitats. Però abans de la Revolució Russa és un dret d'autodeterminació que en principi va fins a la independència, per tant, doncs, com a un possible aliat d'un partit obrer que ha de fer la revolució a Rússia on no hi ha un obrer, però com a possible aliat amb trencar domini a la Rússia tsarista, doncs van bé els moviments nacionals. I per tant, doncs Lenin pot dir, els polonesos poden ser i han de ser independents i està a favor de la independència de Polònia en contra de Luxemburg.
no? Però també en contra dels marxistes, perquè ells volien una federació de nacions on cap nació fos independent, on no hi hagués sobirania per ningú. No? Per tant, voleu entendre una mica, no?, les posicions. Jo didàcticament sempre dic la posició més com a nació, com a cultura dels austromarxistes, contrastant amb la posició més economicista de Luxemburg i contrastant amb la posició més politico-estratègica de Lenin, de parlar d'un dret a l'autodeterminació fins a arribar a la independència, si vol ser, però també reservant-se que bueno, això no vol pas dir que li donem suport, encara a cas. No? Nosaltres escollim doncs, a quina nació donem suport i a quina no. No? Per tant, doncs, i la famosa definició staliniana, que de fet doncs, fins i tot la trobeu a la gran enciclopèdia catalana d'aquest temps, per això del PSOC, doncs allà podeu trobar clarament un element que els austromarxistes no volien a la seva definició nacional, el territori. No? I, de fet, això és d'una obra staliniana del 1910, encarregada per Lenin, i que Lenin després va dir que l'Stalin havia treballat bé, per tant, va tenir el vistiplau, diguem-ne, d'aquesta definició acumulativa, no? Que diu que només si trobem tots aquests elements, llavors podem parlar d'una nació. Si falta un, ja no. No? Possibilitant de dir, jo que sé, els jueus no són cap nació perquè no tenen territori, etc. etc. No? Doncs això, les tres, no?, grans escoles marxistes, diguem-ne, simplificant una mica, la cultural, la nació sobreviurà no només i prosperarà només amb el socialisme, la doncs, economicista de Rosa Luxemburg, hem de procurar mantenir els mercats grans i ni parlar de despertar nacions, etc. I la tercera, la leninista, stalinista, si voleu, reconeixem un dret a autodeterminació, fins i tot a muntar estat propi, si ens convé, li donem suport. No? Bé, doncs no, ja ara he donat una resposta molt llarga, una pregunta molt curta, almenys l'he donat, he donat una resposta. Jesús, sí? Doncs mira, a veure si hi ha més preguntes, potser algunes doncs, també que siguin més curtes. Ja, Mauricio. Jo voldria preguntar per la qüestió de la territorialització. Per què es produeix aquesta evolució i a què respon? Sí, el que interessa, sobretot el que interessa als liberals d'avui en dia quan parlen d'acomodar minories, el que interessa més és la part no territorial de l'austromarxisme. Allà on diuen que fem com unes cúries de nacions on els alemanys, els polonesos, els italians, els txecs, de tot l'imperi, doncs poden estar membres i tenir una representació al centre. No? Això de l'autonomia cultural, nacional, no territorial, és el que interessa, perquè això té interès també avui en dia, no? En situacions on hi ha moltes minories, molt repartides en el territori i que no tenen cap possibilitat de ser majoria en cap territori. No? Imagina't els sorabs d'Alemanya amb 30.000 habitants. Jo conec un sol poblet on els sorabs són majoria i allà es parla sorab al Consell Municipal, però és un poblet. No? Per mantenir, donar drets també en aquest acomodar reivindicacions lingüístiques, doncs sembla en primer lloc ideal de poder tenir un model d'autonomia no territorial on tanmateix
els membres, els que s'hi senten membres, els que s'hi defineixen com membre, doncs, de tots els territoris alemanys, si vols, en aquest cas de Brandenburg i de Saxònia, doncs, podien reunir-se i elegir el seu Parlament i organitzar les seves escoles, autofinançar-les, no? Tot això interessant, no? Aquesta forma deterritorial, no territorial, de la idea nacional de Bauer i Renna. És el que interessa, de fet, més. I molta gent, doncs, pensa que això és austromarxisme, no? I una de les idees, doncs, que jo volia defensar en la introducció i que també té a veure amb la selecció dels textos i amb la idea de que això és una sèrie sobre federalisme, és recuperar la part territorial que té en Renna. No? Que no només vol això, que això ho vol, però que també vol una organització territorialment federalitzada de l'imperi austríac, que és molt més territorial del que s'ha dit amb la investigació fins ara. No? I d'això depèn molt, perquè llavors doncs, tens potser territoris com comarques on les minories són majories. També en el territori. I això pot interessar i potser unes raons perquè l'austromarxisme també tantes vegades ha fracassat o no s'ha realitzat mai completament. De quan tens un territori i tu ets majoria, encara que siguis a l'estat, siguis minoria, controles això, fas les teves polítiques i no només les culturals. I també fas les econòmiques, no només fas com en el model de Bauer i Renna decideixes com posar, on posar el Teatre Nacional, sinó també fas les regles com fer la carretera que hi du. No? La idea de que les coses culturals també tenen efectes econòmics. I allà, doncs, una nació, encara que sigui petita, si té almenys una comarca o un territori, encara que sigui petit, on domina, llavors la idea territorial de l'autodeterminació nacional en aquest territori és terriblement atractiu. Que explica també perquè els txecs es van separar en 1911 del Partit Comú Socialdemòcrata Alemany, cosa que va xocar tant a Renna i Power, perquè hi havia molts obrers, òbviament, en aquestes zones. No? I aquests se separen perquè el nacionalisme txec ja no podia estar content, crec jo, ni a l'època, amb una oferta merament d'autonomia cultural no territorial. De tenir possibilitat de fer les seves pròpies escoles, encara que fos cobrant els seus propis impostos, per això, i muntar el seu teatre nacional i tot això, els txecs ja havien entès que en moltes zones de l'imperi ells eren la majoria i que amb una secessió doncs, allà podrien determinar moltes més coses que només les culturals. I per això eren la idea de muntar un estat-nació propi, cosa que Bauer i Renna volien precisament no fer, doncs era molt atractiu. I aquest fantasma, doncs, escapat de l'ampolla, ja no es podia tornar a ficar-hi. No? I a l'oferta, almenys pels txecs, d'una Àustria com un estat federat de nacionalitats, ja no era tan atractiva. Quan veiem que això significava, per una banda, una federació de nacionalitats per temes culturals, per altra banda, significava una federació de territoris. Llavors, mira, si podem fer el nostre territori, encara que això significa que algun txec queda fora, però bueno, algun altre quedarà dins, algun alemany, per exemple, però nosaltres en aquest territori majoritàriament decidim nosaltres i no només els assumptes culturals, sinó tots. No? I amb aquesta atractivitat, no? Que el nacionalisme ja no es podia reduir en una esfera cultural en aquests casos, sobretot en casos on hi havia una majoria territorial, com a Castel Txecs. No? No sé si això funcionés igualment amb Roma o amb els gitanos, com he dit, no? Que no són majoria en cap lloc i que, per exemple, amb una autonomia nacional cultural no territorial, doncs podien realment veure acumulat moltes reivindicacions culturals. No? Però amb nacions que tenen un territori on ells són majoria, doncs això...
és terriblement atractiu al principi de l'estat-nació. No? I mira, un estat, una nació, nosaltres volem un estat, i llavors, doncs, mira, per què no ho fem? Si som comunistes, Lenin, via Lenin i no via Bava i Rena. No? Sí? Ja, tenim aquí pràcticament dues parts de la resposta, crec jo, no? Una seria com volien aplicar l'OEIS i després doncs, com s'ha intentat aplicar parcialment, com dic, en casos fins a l'actualitat, no? Com ho volien aplicar ells, òbviament és una doble federació, una federació de territoris i una federació de nacionalitats desterritorialitzada, on passa de tot l'imperi, almenys la part cisleitana, si vols, doncs tothom s'inscrigués en un registre de nacionalitats i llavors doncs, cada persona elegiria, una vegada ja democratitzat l'imperi, doncs, la representació territorial, amb algunes responsabilitats territorials, també econòmiques, bàsicament, i una representació nacional amb les responsabilitats culturals. Això implicaria que en algunes comarques on hi ha més d'una nacionalitat present, doncs una doble administració nacional, no? Una administració de les escoles que funciona en alemany i una administració de les escoles que funcionen en txec, per posar l'exemple més freqüent. No? Doncs el mateix per la part de la posterior Iugoslava, l'àvia on hi havia la presència de la nacionalitat italiana en temps de l'imperi austríac molt important, no? Algunes zones d'allà. Doncs una doble administració. El problema, òbviament, és com organitzes el centre, no? Allà, doncs, com quan llegeixes la part d'Arena, que està en el llibre, doncs, pots dir que és poc, relativament poc desenvolupat. Més desenvolupat que habitualment es diu, però és poc desenvolupat. No? El govern del centre, amb les institucions del govern austríac, com hi participen elements consociacionals, si trobes, però doncs, no és també hem formulat com són altres parts del llibre. Per això tenen aquesta idea, no? Que ara pots dir la crítica, que podria ser? La crítica podria ser, òbviament, la mateixa contra tots els sistemes consociacionals, podem parlar en un altre moment, la crítica també podria ser, jo crec que és, que podria ser, i que va ser, doncs, això, aquesta és molt
Caragós, òbviament, no representa tothom. Bueno, això pot ser, pots veure diferent. Fins i tot una minoria que en cap territori és majoria, la podries recollir al centre, no? Fent una cambra nacional, i encara que la gent visqui, els uns visquin a Trieste i els altres visquin a Lviv, doncs podrien apuntar-se en aquest registre de membres de la nació. No perds a ningú. No? Avui és molt... Ja l'imperi és una qüestió de l'immigració, ja hi ha molta migració a l'imperi. Avui el que fa atractiu aquestes idees també és el gran número de migrants que tenim, que d'aquesta manera podrien estar vinculats encara membres de la seva nació, encara que visquessin en territoris on la seva nació ni, no és majoria ni tampoc potser una minoria significativa. No? Òbviament també pot servir, però hi ha alguns orion en contra de Bau i Arena, de salvar els alemanys, que eren els que vivien més dispersos a l'imperi, no? D'alguns de nacionalitat alemanya hi havia tot arreu, i amb aquest sistema doncs hi ha segures que són a tot arreu votants a la seva cambra nacional, i doncs possibilitats que aquesta financia escoles amb alemany a tot arreu i que es conservi aquesta la seva nacionalitat, no? Per això també la idea de Bau i Arena és que no hi ha majories i minories, no? La idea que tenen és que doncs la Federació de Nacionalitats doncs englobi els governs culturals nacionals de totes les nacions grans i petites, no? Però òbviament una pot ser territorialment concentrada i llavors doncs, una autonomia territorial més atractiva per ella, i altres poden ser com els alemanys, com deia abans, 36% algures cisleitània, i aquests 36% se salven a tota la part cisleitana de l'imperi mitjançant el concepte de que perteneixen a una de les nacions reconegudes i voten a la seva cambra nacional, i si no tenen ni tan sols munten, poden muntar una administració nacional a la seva comarca, almenys doncs, que era el seu dret de vot a la cambra nacional al centre de l'imperi. No? Bé, a les realitzacions concretes, tant les quotidianes com les actuals, no? De tot aquest programa austromarxista, repeteixo els elements centrals: afiliació personal, cadascú ha de decidir quina nació és, autonomia nacional cultural amb responsabilitat financera, que vol dir cobrar els seus impostos, finançar les seves escoles, no cobrar de les altres nacionalitats. Tercer, paral·lelitat de federalisme territorial amb federalisme de nacionalitats. I quart, consociació al centre, on el govern central doncs, d'alguna manera està consociat dels governs territorials i nacionals que hi ha a l'imperi. Aquest programa no s'ha realitzat amb aquests quatre punts enlloc i mai en la història. Alguns dels elements s'han realitzat. Compromís de Moràvia 1905, que deia que s'havia d'elegir el Parlament de Moràvia per cúries, no? Una cúria txeca, una cúria alemanya, no? Fixant doncs, segons la població, doncs, tants diputats per vosaltres, tants per nosaltres, i doncs, cadascú voti els seus. No? Això aquí no s'ha realitzat, però per exemple el principi de l'afiliació personal voluntària, perquè era l'administració que deia per la llengua, tu ets un txec, tu ets un alemany. No? Per tant, doncs, ni a la o Bukovina o Galícia, a tots aquests, o als països bàltics d'entreguerra, quan a Estònia i Letònia hi havia diferenciació de les escoles pels alemanys i pels estons i pels letons, i els alemanys doncs, autoadministraven el seu sistema escolar cultural, però llavors sí que es va realitzar l'afiliació
personal, però no passa dret a cobrar els seus propis impostos i haver de finançar les escoles ells mateixos. No? Per tant, tots els actualment, no? Que, quan anem a l'actualitat, jo que sé, l'acumulació dels Maori a Nova Zelanda per tenir unes circunscripcions electorals propis que admeten que sempre hi, o fan possible que sempre hi ha Maoris al Parlament, no? Doncs és una part del programa, no? Però no és tot el programa sencer, no? O jo que sé, el Parlament dels Lapons a Noruega, on també el seu Parlament només voten els lapons territorialment concentrats, sinó també els lapons que viuen a Oslo, diguem-ne, on disten de ser la majoria, òbviament. No? O jo que sé, determinades idees a Canadà, no? Per mantenir que els indis que surten de les reserves, doncs, que eren vinculats a la seva nació, doncs, fer que les institucions siguin elegibles no només pels indis que viuen en el seu territori, sinó pels indis que viuen a fora també, que d'aquesta manera poden tenir almenys una possibilitat de contribuir a la seva nació, aprofitar-se eventualment d'escoles, finances, etc., de defensa jurídica, coses d'aquestes, amb aquestes idees, però això és part del programa. Si voleu, voleu que us digui el lloc a Europa on s'ha realitzat més del programa Ostrom Marxista que en cap altre lloc, jo diria que a Bèlgica, però no a Bèlgica en si, sinó a Brussel·les. A Bèlgica, doncs, sembla en primer... ja tenim la doble federació, potser ho sabeu, no? Bèlgica és una federació de tres regions, però al mateix temps és federació de tres comunitats lingüístiques. El que passa és que els dos són territorials. També la nacional cultural o la que s'hi sembla, la de comunitats lingüístiques. A pesar que pensa molta gent, també són territorials. Amb la qual hi ha aquest aspecte, no?, de que un francòfon d'Anvers si podia votar al Parlament de la seva comunitat, ja no hi és. Però on sí que existeix és a Brussel·les, perquè hi ha l'afiliació o bé a la comunitat flamenca o bé a la comunitat valona és voluntària i tu encara que siguis un flamencòfon no n'hi ha gaires, de tota la vida o com diu una Espanya sempre amb els quatre cognoms, doncs si tu vols ser un franco-belga, doncs t'hi defineixes com a tal i a partir d'aquest moment doncs reps els serveis hospitalaris pels francòfons i doncs estàs per totes les polítiques inscrita amb la comunitat que has triat tu, no? aquest registre d'autoafiliació doncs amb administracions paral·leles i al mateix temps una administració territorial brusselloise, això és el que més s'hi acerca, tot i que les comunitats tampoc no cobren els impostos propis i s'han d'autofinançar. No? Però vull dir, aquest programa és un repte molt gran, no? També t'he donat una resposta llarga i espero que encara estic amb la teva pregunta, si no ja moriràs. Sí o no? O falta alguna cosa? Bé, doncs més preguntes o intervencions? Sí, clar. Yes. Però també, com que sí que ha estat tractat en un capítol, almenys, no sé si s'hi ha publicat, no ho pots comprovar, és aquell, la pregunta que es feia Pau aquí en el títol, sobre si hi hauria una autonomia territorial dels jueus, i el mateix títol portava un interrogant. Yeah. I que evidentment no, si no la creia factible, vull dir que... tot i la voluntat de no discriminar, el fet de, com dius, que no hi havia un nucli, no hi havia un nucli proporcional estable i no hi havia una sèrie de coses, també ho feia com molt més difícil. Després, una altra cosa que a mi em sembla molt important és el factor social de Carl Renner, que sobretot ja des del principi es mostra, i en el fet de que la seva
gran activitat com a cooperativista. I anecdòticament, recordar que encara ara els supermercats a Àustria es diuen consum. A veure, no, els consum ja no s'enxapten, cooperatives de consum. Sí, sí. I després això de que tu siguis, et puguis ser defensat, per exemple, un emigrant txec que ha anat a treballar a la indústria a Viena, que pugui, se li pugui atribuir un intèrpret davant d'un tribunal, que sigui jutjat en la seva pròpia llengua o com a mínim pugui defensar-se a través d'un altre. Tot això em sembla que també són elements fonamentals que en altres versions del marxisme han quedat després oblidats com més sindicalista, diguem, molt pràctic. Potser no tan grans colades ideològiques com unes coses aferrades a la peu de peu. Gràcies. Sí, per la primera pregunta, no, això. Pensem que hem dit, no?, que la nació ells no la veuen com una essència històrica que necessàriament sempre existia i que per això continua existent, no? Per altra banda, creuen que té un futur, no? Que fins i tot, doncs, volen que amb la revolució socialista totes les capes socials participen amb la cultura, educació, etc., nacional, tot la seva, el seu patrimoni, riquesa cultural, etc. Home, això és, és una quadratura del segle. Hi ha gent que diu alguna, així al final és un essencialisme per la porta darrere perquè sembla que sigui teleològic, perquè d'alguna manera preveuen que les nacions existeixen en el futur. Ara, no estem dient que totes. Bauer sempre admet la possibilitat de l'absorció. No? L'única cosa és que no, com John Stuart Mill o altres liberals, que diuen, mira, que haurien de fer aquests pretons allà a França, és d'una manera acceptar que siguin francesos i no stop sulking on the rocks, no? Allà a la Bretanya, que haurien d'acceptar la glòria, les possibilitats de defensa que els protegeixi la francesa i, per tant, no ens deixar-se absorbir, si us plau, tan ràpidament com pugui ser. De fet, una mica que diuen els marxistes, que diuen les nacions sense història haurien de desaparèixer, que són necessàries contrarrevolucionàries, el capitalisme hauria d'acabar amb ells i si no ens acaguem nosaltres. No? Doncs tant liberals com marxistes en el món han defensat aquestes, aquestes posicions. Ells van contra les dues posicions amb una idea, la nació és històrica, però per forces de la història també pot ser que en algun moment sembla que prospereix i després potser no, i que parts d'ells o fins i tot una nació total desaparegui. Si tu preguntes Bauer sobre els jueus, diu que millor que s'assimilin, i ell era jueu. Que no dic que sigui atípic per jueus a l'època de dir això, no? Però bé, no? Doncs ja veus, no?, que també si pensem en aplicacions sobre Rom o altres pobles, doncs estem una mica aquí, no? La possibilitat, i és la possibilitat històrica per tot, també per nacions que mai no han tingut govern, mai han tingut estat, en aquest sentit mai no han tingut història, que encara no han tingut burgesia, que la seva burgesia és de fora, els seus elits són de fora, i és, en aquest cas, la lluita nacional seria al mateix temps lluita de classes, que diu Bauer, no? Perquè lluiten contra una burgesia o una elit forana, no? Que no és dels seus. Per tant, la possibilitat és, però mai no diu que estic dient que totes les que existeixen doncs arriben al cel, doncs això no. I llavors seria no, essencialista per la porta d'àrea o almenys teleològic, no? Que no existeixen ara, els podem reconèixer, però ara com a bons analitzadors i un moment hi seran, a lo millor amb el socialisme que tothom tindrà. No? Doncs és difícil, per tant, de donar una resposta sobre casos concrets, particularment de nacions petites o molt disperses. El sistema doncs, permet a aquestes nacions prosperar, que no podem dir de les alternatives
encara ha estat una sola nació, l'estat-nació, o bé el principi de les nacionalitats, totes les nacionalitats que existeixen, encara que no en tinguin, haurien de tenir un estat en el futur. Ells rebutgen els dos, no? Rebutgen un tant com l'altre, no? Amb això estan, però, en alguns, algunes preguntes com la d'aquesta, que se no estem, encara que diguem que la nació és una creació històrica que només ens ha format com a comunitat de caràcter, això vol dir que a partir d'ara existeix i no canvia, o també vol dir que desapareix com a tot, o almenys com a parts de la nació. Per parts de la nació, clarament diuen sí, que poden absorbir-se, renunciar a la seva nacionalitat. De fet, llavors, de seguida, alguns secs socialistes deien: aha, ja us he entès, vosaltres com que som ben nombrosos els alemanys, en el fons el que voldreu és que nosaltres ens absorbim, no? Ja ho pots imaginar. Bé, la segona pregunta, el cooperativisme. Jo, i aquí l'he citat sobretot perquè Perica Rena tenia una terrible base forta a la seva, al seu partit. Una base que l'ha portat també després cap a la dreta reformista. I no en va, eren, diguem-ne, les grans cooperatives de consum, que per cert tenien uns problemes de finançament molt, molt importants als primers anys de del segle XX d'Àustria. I Rena, com a jurista que era, doncs els hi ajudava a fundar un banc cooperatiu per assolir un grau més alt d'autofinançament, cosa que donava una empenta molt gran al cooperativisme austríac, que sortia d'aquesta crisi i que ens ha portat, que ha portat, no, el seu poder fins a l'actualitat pràcticament, no? Aquesta és una base molt forta que n'he fet ús per contrastar amb Bauer, no? I per dir, el viatge de Rena i Bauer austromarxista, en quant a la idea de la nació, fins a la Primera Guerra Mundial era un viatge comú. I després que ara era molt més diferent. Viena, òbviament la qüestió de Viena, la protecció de les minories a Viena és de cabdal importància, no? Viena, en aquests, tothom ha anat a Viena, sap, no?, com prospera culturalment Viena en aquesta època de canvi de segle, amb el secessionisme, però ara no en el sentit polític, morenisme d'allà. Tot això no, prospera, però també prospera molta migració. I migració no només d'Alemanya, al fons, no? De molts, de parla txec, però també d'altres parles que s'hi trobaven i intentaven fundar les seves escoles, no? Si no podia ser de cap altra manera, si tenien diners, privades. Això, la qüestió de Viena és sempre present a la ment dels nostres autors. Doncs, la solució era, mira, en aquests assumptes escolars, la nació a la qual s'afilien, organitza les escoles, cobra els impostos, financia les escoles que aquesta comunitat vol. Això és fora, doncs, de l'administració territorial normal, allà on hi ha més d'una nacionalitat present, no? Protecció jurídica, a la seva època, molt important, quan la gent no parlava la llengua de la justícia, no? També una cosa que havia de procurar la comunitat nacional organitzada en dret públic, amb una corporació on la gent està, doncs, membre d'aquesta manera, doncs, hi tenen a veure, no? Si són protegits, però també l'han de pagar, els seus impostos. Òbviament, de seguida hi havia les crítiques que diuen: ah, qui es pot finançar les escoles millors? Els que són per mitjana més rics, els alemanys. No? I òbviament això és cert. No era l'única comunitat nacional rica en l'imperi austríac, però era la més rica, no? S'oblida normalment de dir que pels altres temes, per exemple de transport, l'autonomia nacional cultural no havia de funcionar, sinó que havia de ser administració territorial amb redistribució financera, com diu Rena. I com recull la traducció, no? Però doncs aquesta és la part que s'oblida, no? Quan es diu, mira, Rena Bauer, és un camuflatge de domini alemany
doncs, a través de la seva capacitat més gran de finançar les seves escoles. Ara, és cert, però això no vol pas dir que els territoris on els alemanys fossin majoria fossin servit millor, perquè si hi ha un sistema de reequalització territorial pels altres aspectes de l'administració que habitualment són més cars que les escoles, hi ha redistribució financera i els alemanys han de pagar, diguem-ne, mitjanament, per mitjana, les despeses més grans dels territoris on ells no són de majoria. No? Per tant, Viena és el crisol. No? Allà tenim més de dues comunitats, allà tenim necessitats percebudes d'escoles diferents, allà tenim els problemes de la seguretat jurídica acusada. No? Doncs, i allà a Viena doncs, els conflictes també arribaven, sobretot, no? I ells no volien escoles privades, no? Volien que les comunitats fossin organitzades en corporacions públiques, no? Amb tothom doncs, que s'hi va filia, no? Doncs, pagant-lo, no? I no escoles privades que les comunitats menors havien de finançar perquè en la seva llengua no hi havia un accés a l'escola. Bé, de seguida podeu dir, no, però la idea era un estat d'una federació d'estats-nació on tothom doncs, ha d'aprendre la llengua localment dominant atrau més, sobretot, sí, sobretot allà on tu tens la majoria atrau més, no? Aquesta idea. Sí? Sí, pel que fa... Pel que fa a l'autodeterminació hi ha un altre gran referent que és el president Wilson i els sí. famosos 14 punts sí. i que finalment d'una manera o altra amb errors i amb fallades va ser el que d'alguna manera va determinar la solució a Versalles i amb els altres tractats de pau posteriors i el quina és la relació o mantenir en compte, critiquen, etc. I després, en relació amb això, en la referència que has posat sobre el segon text de Bauer, que diu que defensa una federació austríaca d'estats nació territorials, vol dir això que la influència de la idea de Wilson o d'altres, no? de que l'autodeterminació consisteix en que els pobles tenen dret a elegir el seu territori. Vol això dir que Bauer pensava en una Àustria federada amb una Txèquia, amb una Moràvia, en tot cas, amb una Eslovènia, amb una part italiana, polonesa, etc. No? És a dir, que autodeterminació vol dir també això. No? Mm-hmm. I, òbviament, aquest concepte d'autodeterminació, tinc els meus dubtes particulars si Wilson realment volia que nosaltres ara pensem que engloba el concepte. Per mi Wilson confon. No, perquè és el seu rerefons americà quan l'arribada a la independència és al mateix temps l'arribada a la democràcia, no? I doncs confon les dues coses, no? El govern democràtic i autodeterminació nacional, que no necessàriament són exactament igual, no? Però bé, tens tota la raó, en Versailles el concepte d'autodeterminació nacional arriba a ser reconegut, per uns i per altres no. Els alemanys d'Àustria no tenien dret d'anar a la República de Weimar. Ho volien, no? Però com que eren els vençuts, no Versalles i Saint-Germain pels austríacs no els hi donava aquest dret d'autodeterminació nacional. Potser saps que el primer punt del programa del Partit Nacional Socialista era l'únic programa que mai ha fet aquest partit alemany, va ser dret a autodeterminació per la nació alemanya. Primer punt, que també explica per què autodeterminació nacional
a Alemanya no sempre sona tan bé com en altres llocs. Eh? Bé, doncs això, no? La idea de Wilson, si la idea era clara, que dubto, tampoc no va ser realitzat per tothom a Versalles, els àrabs tampoc, no? Però estava en el món, Versalles la porta en el món. I, òbviament, amb la caiguda de l'imperi austríac, primer de fet i després doncs, consagrat pels tractats, doncs, aquests dos reaccionen, no? I reaccionen en defensa del dret d'autodeterminació alemany, no? Per tant, a partir d'aquest moment, el que escriuen és d'alguna manera menys interessant, no? Perquè defensen el dret a l'autodeterminació alemany, Bauer concretament com a ministre d'Exteriors del govern de fet d'Àustria entra en negociacions secretes amb el ministre d'Exteriors de la República de Weimar, tots dos sabien que els aliats no els encantaria aquests contactes, estaven negociant l'adhesió austríaca, Bauer havia de vèncer les reticències alemanyes perquè els alemanys tenien molt clar que Àustria costés diners, doncs tot això, però doncs estaven posant d'acord, però després no podien. No, tant a Versalles deixava clar doncs que els aliats no permetrien que l'Àustria Alemanya, la petita Àustria, la que quedava, diguem-ne, doncs s'hi afiliés. No? En aquests moments doncs, són defensors de l'adhesió d'Àustria a la República de Weimar en nom del dret a l'autodeterminació alemanya. Mm? Bauer té una fase entremitja quan diu bueno, a veure si podem salvar una federació d'estats-nació de Núbia, no? Que hauria, pots dir que hauria de fer molt sentit, no? Entre el poder alemany de moment llavors té caigut però amb possibilitats de resurrecció i el poder soviètic rus en moment de debilitat de la guerra civil russa, però no? Temps, sempre aquests petits pobles sempre queda geogràficament entre aquests dos grans ossos i la seva federació òbviament hauria fet molt de sentit. Però doncs, cada vegada més doncs, es veia que no podia passar i doncs, la idea de salvació diguem-ne és dret a l'autodeterminació alemany. Wilson ho havies promès, nosaltres també la volem. No? En aquest cas, doncs, café para todos, eh? Doncs això sí, però pels alemanys, pels austríacs alemanys, doncs no hi havia cafè. Això porta fins i tot a que en aquesta arena, 1938, quan l'exèrcit hitlerià entra a Àustria, acaba amb la dictadura post-Dollfusiana i doncs practica l'adhesió de fet, cosa que després de la guerra permetia als austríacs de presentar-se com a primeres víctimes del nazisme, doncs, en aquesta situació, el senyor Renner, socialista, doncs, diu, el referèndum sobre l'Anschluss, sobre l'adhesió que el govern hitlerià organitzava tant a Alemanya com a la part austríaca, doncs, voteu que sí, els socialistes hem de votar que sí. Aquest curiós referèndum on podies fer la creueta amb una casella tan gran, estàs a favor de la política de l'Adolf Hitler i a favor de l'annexió d'Àustria? Sí, una gran casella i a sota hi havia, estàs en contra de l'annexió austríaca, doncs una petita, no podia ser a favor de la incorporació d'Àustria, que ho era tothom, i contra Hitler, no podia ser, no? Havies de donar el vistiplau a les dues coses conjuntament. I en aquest referèndum Renner va dir, socialistes, voteu que sí. I això, evidentment, després de la guerra, li va costar molts reclams. I va dir, tu com a socialista com podies fer això? Doncs, i ell es va defensar i deia que era perquè no volia que els socialistes en bloc entressin a Dachau, no? Els camps de concentració, on molts després van entrar, però no tots. Ell no. Ell va mantingut en reclusió domiciliària, no podia sortir de casa, diguem-ne, i no podia publicar, però no, més no li va passar, bàsicament, sota la dictadura.
No? Pots veure aquestes coses molt interessants per historiadors i per tot, no? Però vull dir que ja no són, diguem-ne, els defensors del concepte d'una Àustria com una federació de nacionalitats. Per què no? Perquè la història havia desmuntat aquesta possibilitat de l'imperi. De que tant Renner com Bauer tenien de vegades nostàlgia, em sembla que és molt obvi. És molt obvi. I en Bauer fins i tot pensava que, com que era, diguem-ne, relacionat, no, era el líder del projecte d'aquesta internacional que pretenia reunir el moviment obrer socialista i comunista, òbviament pensava en el món, no? com una federació de nacionalitats. I aquesta idea a nivell mundial no la va deixar. I ahir pots trobar pistes fins a la seva mort el 38 a l'exili de París. Però llavors ja era molt més vinculat als Estats-Nació i aquesta alternativa històrica per ells, en el fons progressista, un gran mercat austríac-hongarès, possibilitat de desenvolupament capitalista, però sense haver d'anar per la via dels Estats-Nació, aquesta possibilitat ja no hi era. I aquestes nostàlgies els trobes no només amb Renner i Bauer, sinó també amb altres austríacs i fins i tot a vegades d'altres pobles de l'imperi austríac, quan diuen que tenia possibilitats de reunir la possibilitat de tenir un estat territorialment ample, amb un mercat pròsper i fort, i més possibilitats que minifundisme estatal i estat d'estats petits. Jurgen, una última pregunta i molt concret de la meva. Quan s'ha referit a la comunitat d'estí, m'ha semblat entendre que era, per Bauer, una comunitat cultural que era producte de la història. I per tant, una comunitat d'estí que no era essencial, però era natural, però era qualcom original, sinó el resultat d'un procés. Tanmateix, però jo la idea de comunitat d'estí, segons potser desencert, també l'havia de contraposar a una comunitat de mera conveniència o una comunitat de mera voluntat. Seria així o no? És la comunitat d'estí també una cosa diferent, una comunitat de mera conveniència, una comunitat de mera voluntat? Perquè clar, quan escrivim en registres, aquesta, a mi em sobta això per una comunitat d'estí que en canvi tu escollis quin registre formes part. Sí, la comunitat de destí, la famosa, clar que és que ve a través, com bon marxista que és, no? A través de l'economia, transport, sistemes de comunicació, intercanvi de mercaderies, tot això, i és una i es plasma a la història, és la història que ronen, com dèiem abans, no? I doncs no afecta a tothom, no a tothom igual, i fins i tot parts de la nació que eren fora d'aquesta noció. Però alguns, sí, alguns èlits primer, no? L'aristocràcia, després la burgesia, no en tots els casos, i doncs s'entén com a, i positivament, com a membres d'això, no? Sempre tenen la possibilitat de deixar-lo, no? De no sentir-s'hi o doncs de, i en el cas que s'hagués realitzat la federació de nacionalitats, doncs de canviar de registre o de cúria, no? De dir, mira, ara estic a la cúria alemanya, però ara canvio a la cúria txeca, no? Doncs ells no preveuen això com una cosa massivament important, més aviat de coses com una solució per individus, no? que es volien deixar absorbir o que per raons particulars de casament o alguna cosa així, no? Doncs volien canviar de la seva afiliació nacional, no? Per tant, és una mica com actualment Antamir o altres autors que admeten el canvi de nacionalitat i preveuen com a estat ideal un estat multinacional,
normalment ho preveuen com a últim recurs liberal, si són liberals, no? I no com una cosa que massivament passaria, no? Que pots dir a Renner i Bauer, i moltes vegades s'ha dit des de posicions de liberalisme tipus 1, individualistes, no? Universalistes, és que no preveuen una categoria per ells, que no volen ser de cap nació. No, no ho fan. No hi és aquesta idea a la seva època. I que no preveuen, discuteixen, però no preveuen les conseqüències d'una massiva binacionalització. No? Si hi ha territoris de migració, doncs, després et surten nens binacionals, fins i tot en algun cas potser trinacionals, que no volen deixar una de les seves afiliacions i que doncs, potser voldrien ser tant a la nació que organitza les escoles amb txec com a la que organitza les escoles i la cultura amb alemany. No? Què fem amb aquests? Ells no ho preveuen com una cosa massiva, entre altres coses. Ells no exclouen la doble afiliació, però entre altres coses, com que haurien de pagar dobles impostos, tant per les escoles de l'imperi de llengua alemanya com les escoles d'imperi de la nacionalitat txeca o de la, en parlar txeca, doncs no preveuen que això fos, diguem-ne, una solució que atraiés a molts ciutadans, no? Però des de les perspectives actuals, i sobretot si només pensem en una part de realització del programa, o sigui l'autonomia cultural però sense la necessitat d'autofinançar-la, llavors sí que aquestes preguntes són rellevants i que tantes vegades doncs, es posen des de posicions de liberalisme 1 com una crítica a les posicions austromarxistes, també és un senyal que els crítics, òbviament, no sempre pensen en tot el programa de l'austromarxisme, sinó agafen una part, i habitualment agafen la part de l'autonomia nacional, no territorial, sense la necessitat de l'autofinançament. Si vols, més sobre de com es desenvolupa històricament la comunitat de destí, doncs hi ha un article ara aparegut a la revista espanyola de Ciència Política, novembre de l'any passat, de Ramon Maiz, amb una coautora que no conec, la Maria Pereira, i que va sobre aquest tema. Òbviament, en haver-se publicat a novembre, no la recollim, no la podíem recollir amb la bibliografia del llibre que aquí presento, però si us interessa precisament aquesta pregunta, caràcter històric de desenvolupament de comunitats i com si engloba la comunitat de destí, us recomano aquest article, que també té una representació gràfica com va això de les comunitats de descendència, circulació, de comunicació, de destí, fins a la comunitat de caràcter i la seva plena realització amb l'eventual o l'eventual revolució socialista. Gràcies. Amb l'últim, doncs, ja hauríem pogut parlar de les crítiques del liberalisme 2, de federalisme asimètric, que diuen
precisament per això necessitem un federalisme asimètric, cosa que els austromarxistes no preveuen. Gràcies.